Benvingudes i benvinguts a la secció El racó de la farfolla del programa La meva música és la teva veu. Jo sóc la Mònica Terrimes i avui amb nosaltres està la cantant revelació del país, la Demi Vomito. Hola, Demi, et puc parlar de ti? Hola, Terrimes, un plaer venir al teu programa. El plaer és meu. Bé, primer de tot, donar-te l'enhorabona pel teu èxit en solitari anomenat This Is Me. Moltes gràcies. Ara escoltarem un tros de la teva cançó. This is real, this is me. I'm exactly where I'm supposed to be now. Gonna let the light shine on me. Que bé sona! Digue'ns, com va sorgir aquest tema? Aquest tema va sorgir perquè tothom em coneixia pel curtmetratge Camps de Rock, que vaig fer quan tenia 17 anys amb els germans Jonas. Amb aquesta cançó he volgut donar-me a conèixer i mostrar una altra part de mi al públic. Doncs crec que te n'has en sortit, Demi Vomito. I per què l'has fet en solitari i no amb el teu grup? Perquè creia que era una cosa més personal i més íntima, ja que parlava de mi. Parlant dels germans Jonas, és veritat que els has demandat? Sí. Per què? Diuen que la cançó al final del curt és seva. La cançó This Is Our Song? Sí. Però si el títol ho posa clarament, la nostra cançó, i això és dels 4. Això és el que et dic jo, però si no et sap greu, m'agradaria que deixéssim aquest tema en mans de la justícia. Tens molta raó. Per cert, un ocellet m'ha comentat que estàs pensant fer una gira. On actuaràs? Ai, quin ocellet més eixerit! Està previst que toquem en alguns pobles de Catalunya, com ara Riu de Cerdanya, Setcases, Freginals, Fogars de Montclús i Riudellots de la Selva. Vaja, no són pobles molt poblats, no? Pel que sé, Riu de Cerdanya no arriba a tenir ni a 100 habitants. I per què voleu fer el concert allà? La nostra idea és innovar i fer concerts arreu de Catalunya, no només a les 4 capitals, on és clar que també els farem. Volem arribar la nostra música a tota Catalunya. M'has deixat bocabadada amb la teva resposta. A la gira us podrem veure tots. Sí, esclar. En aquesta gira m'acompanyaran tots els integrants del grup. La Griselda, en Demetrí, la Taulvi i l'Isalguer. Els hi envio molts petons que ben segur que ens estan escoltant. Un petó ben fort a tots. Doncs ja aniré amb el meu fill a veure't, ja que és molt fan. I ja última pregunta de l'entrevista. Tens pensat treure algun disc? Sí, tenim previst treure un disc amb totes les cançons del grup i el meu hit en solitari. El títol serà Què esperes? Com que què esperes? Què esperes? A que t'ho digui? Vaja, aquí m'has enxampat, Ho tenies ben preparat, això, per sorprendre els oients. Te'n devia una. Bé, doncs donem pas als nostres Jocs de la Fam. Tot seguit, hem preparat un joc molt famós en aquest programa. Es diu Em sona. Pels oients que no sapigueu com funciona, consisteix en escoltar el fragment d'una cançó famosa i la convidada, en aquest cas la Demi, haurà d'endevinar qui és el seu autor o autora. Nosaltres li donarem 3 opcions a escollir. Hi ha premi? Ai, que graciosa. Aquí no regalem res, maca, que som de puny tancat. Bé, comencem! Ai, Jean-Luc, vull entendre-ho però no puc. Ai, Jean-Luc. Aquí van les 3 opcions. Opció A, la gossa borda. Opció B, mig quart de segle. I opció C, les arts dels amics. A veure... Jo crec que l'opció C, les arts dels amics. Correcte! Molt ràpida, de mi. Les arts dels amics són, sense esmereix-te, un dels millors grups de Catalunya. Totalment d'acord, Terrimes. Vinga, ara pugem una miqueta del nivell. Entrant, segona cançó. Tiene el reloj de daño como de año en año. 5 minutos más para la cuenta atrás. Hacemos el balance de lo bueno y malo. Oh, quina melodia més maca. Bé, opció A, Enriqueta Iglesias. Opció B, Me cago
I opció C, Milú. Ui, estic en dubte entre l'Enriqueta Iglesias i Me Cago. Me la jugo, crec que és Me Cago. Molt bé! Sí, perquè l'Enriqueta Iglesias fa música d'un estil més rocker. Següent melodia. Sempre corrents avançant amb la gent rellevant contra el vent, transportant sentiments, viure mantenint viva la flama a través del temps, la flama de tot un poble en moviment. Opció A, Cobrint pas. Opció B, La oreja de Picasso. I opció C, Manolo. Ai, aquesta és molt fàcil. La oreja de Picasso. Incorrecte. La oreja de Picasso s'assembla molt, però no. És Cobrint pas. Vaja, no sóc perfecta. Ai, mira-la ella, que creguda. I encetem l'última cançó del nostre joc amb Sona. Dentro música! Caminando por la vida, sin pausa pero sin prisa, procurando no hacer ruido, vestido con una sonrisa, sin complejos ni temores, canto rumba de colores, y el llorar no me hace daño siempre y cuando tú no llores, ay, siempre y cuando tú no llores. Per posar-ho més difícil, ara et deixaré escollir entre 4 opcions. Opció A, Mónica Limón. Opció B, Oques Gordes. Opció C, Fava. I opció D, cap de les anteriors. Molt fàcil. Crec que és Fava. Soc molt fan de la seva pel·lícula Mare meva. Error! Et donaré mig punt perquè has dit la pel·lícula, la qual ells van posar a la banda sonora. Gràcies. Però t'has equivocat, ja que la resposta era cap de les anteriors. Renoi, doncs no sé qui pot ser l'autor. Sí, dona, és el famós cantautor Telendi, un gran artista, sobretot en els seus inicis rumbers. És veritat, quins temps. Bé, ja estem arribant al final del programa i et voldríem agrair la sinceritat i el temps que ens has dedicat. A vosaltres m'he sentit molt, molt còmoda. Sí, però abans de marxar et demanem si ens podries dedicar el trosset d'una cançó. I tant! This is me, this is real, I'm inside where I'm supposed to be now. Quina música més dolça! M'he emocionat, Bé, doncs aquí ens acomiadem de la de Mi Vomito. La podeu trobar o bé al YouTube Un Amigo o cantant a la sortida de metro Vilapiscina de la línia 5. Sí, estic allà totes les tardes. Ai, bé, un plaer de mi. Des del programa et desitgem molta sort. Moltes gràcies per recolzar la música del carrer. A tu. Bé, nosaltres també us diem adeu, però, com ja sabeu, ens tornem a trobar la setmana que ve a la mateixa hora amb la secció El racó de la farfolla, amb un nou convidat, l'Agustí Viver.